Bona tarda, benvinguts i benvingudes al directe on entrevistarem el candidat a les eleccions de la presidència de la Federació Catalana d'Atletisme, el senyor Joan Villuendas. Primer de tot, Joan Villuendas, què tal? Bona tarda. Bona tarda. Bona tarda. Ens escoltes bé, eh? Perfecte. Molt bé. Em sentiu bé també, a mi? Perfecte, perfecte. Bé, senyor Joan Villuendas, primera pregunta obligadíssima. El divendres passat, Carrer Lliure va proposar, en aquest cas, un debat electoral entre els dos candidats a la presidència de la Federació Catalana d'Atletisme, la senyora Mercè Rosic i el senyor Joan Villuendas. Només es va presentar la senyora Mercè Rosic, no ho va fer el senyor Joan Villuendas. Senyor Joan Villuendas, quin motiu va tenir per no presentar-se? Bé, com us vaig ja dir personalment, hi ha una sèrie de coses que jo tinc una sèrie de valors per l'esport i tal, i no volia entrar en una polèmica perquè tornar al passat, coses que s'han explicat a la campanya per part de l'altra candidatura que crec que no eren adients, i per no entrar en aquesta polèmica no vaig voler estar present en el debat. Jo crec que el debat és molt interessant poder-ho fer, però clar, quan hi ha unes diferents estats d'opinions i sobretot amb els valors que jo crec de l'atletisme, doncs per això no va ser un dels motius que no vaig voler entrar en aquells moments. Senyor Villuendas, però vostè ho ha dit mateix, el debat és molt útil en aquest sentit, és a dir, es confronten dues situacions, dues opinions de dues persones, per tant, a nivell de l'atletisme català, estarà en mi que ha sigut molt útil. Sí, jo crec que sí, però clar, quan ja dic que hi ha una sèrie de circumstàncies que crec que no van amb la línia que jo crec de l'atletisme, amb un tema ja personal sobre diferents temes que s'han dit de la meva persona, aleshores prefereixo no entrar en el debat per no crear una polèmica, perquè a mi no m'agrada parlar malament de la gent. Per tant, per això no vaig voler entrar en el debat. Amb l'entrevista que li vam fer a la senyora Mercè Rosic, ella va comentar que en el cas de no guanyar les eleccions brindaria tot el suport a l'atletisme català. Per tant, el president, o en aquest cas a l'escollit que seria vostè faria el mateix? Vostè brindaria aquest suport a l'atletisme català si no guanyés? Home, realment així és. Jo fa que estic vinculat a l'atletisme català moltíssims anys, no? Ara han estat 10 anys de mandat, però estava ja amb la Junta de fa 40 anys. Aleshores, sempre, jo crec que com a persona, durant aquests anys, i el club que jo hi era, que estic i que encara soc al Club Atlètic Granollers, sempre hem estat a la federació fent moltes competicions, organitzant diferents competicions, crossos, etc. Per tant, sempre, un pot guanyar o perdre, però sempre s'ha d'estar al costat de l'atletisme català, només faltaria. Que dir constància que des de Carrer Lliure estàvem totalment a favor d'aquest debat i, òbviament, vam tenir aquesta situació estranya de no poder viure. En tot cas, anem a entrar en matèria, aprofitant que el tenim aquí. Anem a parlar del nou pla estratègic, del nou programa electoral del senyor Joan Villuendas i de la seva possible futura junta. Es torna a presentar després de 2 legislatures. No sé fins a quin punt les ganes són les mateixes que el primer any. Bé, no, esclar, sempre quan tens diversos mandats s'acostuma a estar amb un cert cansament, però realment ha sigut uns anys bons. Durant aquests 10 anys hi ha hagut la problemàtica del Covid, que això ens ha frenat una mica l'evolució que volíem fer dins de la federació. Hi ha hagut 2 o 3 anys que han tingut d'estar més pendents de la gestió del Covid i d'aquestes circumstàncies, i ha fet que això no poguéssim tenir ja una variació dintre del que volíem que fos la nova federació. Per tant, sí, amb ganes de fer-ho per poder acabar el que volíem aquest últim mandat, que no hem pogut fer-ho per la gestió del Covid. Anant desglossant una mica el programa, el pla estratègic que ha presentat, comenta que els atletes catalans els últims i els darrers anys estan dominant l'atletisme estatal. A partir de sub-20 cap a baix, creu que s'està fent una bona feina. La generació actual sub-23, que ja passarà en absolut, clar, és molt complicat de repetir. No sé fins a quin punt vostè creu que de sub-20 cap a baix s'està fent una bona feina. Jo crec que sí. La promoció s'està treballant molt bé. No obstant, hem de crear i posar-la. Fins ara era un estament
a part del comitè tècnic, però jo crec que la promoció en si l'hem de posar dintre del comitè tècnic per realment acabar que tingui una millor prestància dintre de l'atletisme català. Realment, el 80% dels clubs estan treballant en promoció, vull dir que és la base de l'atletisme. Per tant, tot això ho tenim de treballar perquè es pugui tenir una millor valoració i que es pugui gestionar molt millor el tema de la promoció, que s'està fent bé, però jo crec que hem de tenir un pas més endavant per poder-ho gestionar. Això vol dir millor relació, millor comunicació, millors sinergies amb els clubs també? Sí, jo crec que amb els clubs ja s'ha fet molt bona comunicació. Des dels comitès que hi ha dintre de la federació, comitè tècnic, comissió de cross, comissió de clubs, la comissió de promoció, també s'ha fet aquesta comunicació. De fet, nosaltres a l'assemblea que abans la comissió de clubs marcava el calendari tant de competició, tant de promoció com qualsevol tipus de convocatòria o de prova, doncs per primera vegada vam fer una assemblea directament amb els clubs perquè escollissin el calendari d'actuació. Per tant, això ha obert a que tots els clubs puguin decidir realment les competicions que es puguin fer. En els objectius esportius comenta que vol millorar el sistema de competicions actuals. Què significa això exactament? De competició actuals vol dir que els calendaris estan molt atapeïts. Crear competicions per zones, perquè està molt centralitzat i hem intentat fer les territorials que estiguin potenciades. Cada vegada es fan més competicions a la zona de Tarragona, a la zona de Lleida, que funcionen molt bé les delegacions. La zona de Girona estem intentant perquè es pugui promocionar i vagin funcionant bé, però realment és això, que el calendari es pugui fer per zones adequades, que no estigui tan comprimit i que es puguin fer millors competicions que no siguin tan llargs calendaris, com ara, per exemple, la pista coberta, que al dematí hem tingut moltes queixes d'algunes competicions que no l'organitzem nosaltres, però que queden molt atapeïts perquè, clar, realment la gent té ganes de fer atletisme. Cada vegada tenim més atletes que fan atletisme, tenim més promoció, les llicències de promoció pugen. Per tant, és evident que s'ha de regular tot això per poder fer competicions adients. Senyor Vivendes, el divendres passat, durant l'entrevista a Mercè Rosic, la candidata a les eleccions es va comentar que ja té un nom de cara a ocupar la delegació de Girona. Actualment no hi ha ningú a la delegació de Girona. Vostè té algun nom pensat? Vostè creu que ha de posar algú a la delegació de Girona futurament? Sí, el tenim pensat, però realment jo crec que fins que no siguem guanyadors de les eleccions no direm els noms de les delegacions. Els que ja ho tenen ja ho podem dir perquè ja hi són. El Pere Ferrando és l'actual de Tarragona, el Sebas Vidal és de Lleida, però el que ja li he proposat, el que és la delegació de Girona, hi ha un parell de noms que però esperem una miqueta per poder parlar. Però realment ja tenim pensat qui pot ser el delegat de Girona. No ens pot avançar els noms, eh? En principi no. Abans estàvem parlant de sub-20 cap a baix. Tot el que és sub-8 a sub-14, diguéssim, les primeres promocions, les primeres categories de promoció, com pensa cuidar aquestes categories? Algun avantatge respecte als 4 anys anteriors? Algun canvi? És el que deia, que tota la categoria, tota la promoció, fins ara hi havia un comitè de promoció que ho portava molt bé realment, perquè hi havia entrenadors qualificats, no? Hi havia el Xavi Gironès portant la presidència, amb l'Àlex Mancheño, el Sergio Ruiz, etc. Hi havia diversos entrenadors, no? Però ara el que volem és que pengin del comitè tècnic perquè d'aquesta manera es pugui gestionar molt millor. No vol dir que no es vegi gestionat bé, però que es pugui agafar una amplitud de mides perquè realment la promoció tingui una rellevància més important dins de l'atletisme català, lògicament. Entrant dins del pla, observem una frase que a mi m'ha cridat molt l'atenció. En els objectius de gestió comenta que s'han de generar més recursos, però no diu res més. Això és una mica genèric, no sé si ho pot especificar una mica més. Sí, clar, qualsevol tipus de federació, club, etc., si no la gestió de recursos i administració
dels pressupostos no estan ben gestionats, la qüestió esportiva no funciona. Per tant, aquí el que volem és potenciar això amb una ampliació de gent que porti tot aquest tema. En aquest cas, hi hauria dues potes que tindrien de penjar de l'actual organigrama, que una seria la de màrqueting, perquè busqui tot aquest tipus de gestions, buscar patrocinadors, etc. I comunicació per poder millorar la imatge, que no és que estigui malament, però clar, amb el tema actual hem de potenciar-la, perquè la comunicació de la federació una mica més que sigui més potent i en totes aquestes dues circumstàncies poder portar patrocinadors. Una persona que es dediqui pràcticament a això, que és molt complicat, perquè clar, buscar patrocinadors no és tan fàcil, però bueno, és una de les maneres que volem ampliar amb aquest tema, el patrocinador. Sí, suposo que ho vol ampliar més gent, perquè està parlant de dos temes que, clar, només una persona portar la cerca d'esponsorització, la comunicació, el màrqueting, a mi em sembla una mica massa. No estic dient que sigui una sola persona. O sigui, màrqueting és una pota i comunicació una altra. Vol dir que, en principi, ha d'haver-hi dues persones que portin aquest tema, lògicament, perquè la comunicació ha de ser és molt important dintre del món actual i jo crec que això l'hem de potenciar, així ho explico en el meu pla estratègic, i el màrqueting una persona a part que estigui treballant pràcticament, no estigui a la federació, que estigui voltant contínuament buscant patrocinis per poder regular i equilibrar el pressupost de la federació. Després entrarem novament amb el tema màrqueting i comunicació. M'interessa molt el tema abans, però anem a acabar una mica amb el tema objectius de gestió. En el mateix pla, seguim amb les frases massa genèriques. Hem comentat abans de generar més recursos. L'explicada també comenta ajudar els clubs a créixer, però en què exactament? Sí, a créixer una miqueta. Si busquem tot aquest tipus, tot va lligat amb el mateix, sobretot amb la vessant de màrqueting i comunicació. Si aquí potenciem aquestes dues gestions des de la federació, poden ajudar també els clubs a créixer en aquest aspecte, en l'aspecte de buscar una central de compres, per exemple, per el tema de material pels clubs, per el tema de comunicació, que si no tenen les webs actualitzades que puguin treballar amb el que porti tot aquest tema de la federació per actualitzar totes les imatges. Hi ha igualment que volem actualitzar la imatge de la federació, que també es pugui actualitzar la imatge dels clubs que no ho tenen. N'hi ha que ho tenen, que estan molt ben preparats, però n'hi ha altres que no ho tenen tant, i aquí és una de les feines que crec que també tenim de fer des de la federació per ajudar els clubs a créixer en aquest aspecte, perquè indirectament poden atreure també més patrocinadors locals per les seves gestions. Seguint una mica endavant amb el tema dels clubs, atletes, sectors, també, en un dels moments del pla estratègic comenta que s'ha de millorar els sectors dèbils. Quins són per vostè els sectors dèbils? Bé, els sectors dèbils, com veieu, la Federació Catalana sempre, malgrat que es digui que realment no està a l'alçada de moltes federacions, jo crec que és una de les millors federacions de les territorials que hi ha. Amb l'aspecte, cada competició que es fa a nivell estatal, doncs, a part de les medalles que es guanyen, entre cometes, pels atletes escollits que tenim molt bons, també sempre es guanya per al tema de puntuació de les federacions territorials. En aquest cas, és un dels llançaments d'hivern que s'han fet. En primera persona, la culpabilitat ha de ser per al president sempre. Això és un dels aspectes que s'han d'arreglar. Ara no vull entrar en quins poden ser, però ja es veu per si mateix dintre de tots els comitès que tenim, dintre dels sectors que hi ha, els que realment estan una mica més, no estan estan una mica més devaluats. Per tant, aquí sí que estem treballant, ja volíem treballar fa 2 anys per poder-ho fer, però el tema Covid, la gestió no s'ha pogut fer, però això ja, com es va fer amb el tema de la marxa, quan en el 2012 es presentava el Mundial de l'aire lliure de juvenil júnior, hi havia, precisament a la presentació estava el Valentí Massana i se li va proposar que comencés a muntar un projecte del sector de marxa que estava realment també una mica més fluix, per dir-ho d'una manera. Per tant, aquí sí que hem d'anar intentant que aquests sectors, llançaments i alguns altres, sobretot la sèrie de més tècnics que es puguin incrementar i tinguin un potencial tot això. Estem pensant en la gent, ja tenim gent parlada, no podem dir molts, però gent dels sectors aquests que puguin anar tirant endavant. Seguint una mica amb crítiques que hem pogut recollir recentment
de situacions dels últims mesos. Anem a parlar dels mítings internacionals, Sabadell, Barcelona, en l'últim i en el darrer. Els dos últims s'han rebut crítiques per la poca difusió, a vegades també fins i tot per la manca d'atletes. No sé si vostès tenen pensat fer algun canvi en la propera legislatura, si surten escollits a nivell de mítings, si tenen planejat ja una situació més favorable. En el tema dels mítings de l'aire lliure que es fa realment a Barcelona, això és una partida finalista de l'Ajuntament de Barcelona i realment sempre jo crec que dintre del pressupost que hi ha, que estem parlant de 50.000 euros a l'aire lliure i 25 a la pista coberta, realment jo crec que no sempre poden ser millorables, però realment s'han anat fent molts bons mítings. En aquest cas, el que intentarem és que es puguin incrementar i millorar, però realment aquí hem de tenir en compte que també amb els atletes internacionals que venen també hi ha des de la comissió tècnica tenen preparats unes places pels atletes catalans que realment han d'estar i sempre dintre d'aquestes competicions. Aleshores, jo crec que sí que sempre és millorable, però realment els pressupostos que tenim dintre del que hi ha, jo crec que la comissió tècnica i el que gestionen el míting no estan malament, tenint en compte que a Madrid, el míting de Madrid són 300.000 euros i tots els que s'organitzen des de la Federació Espanyola que són unes quantitats desorbitades. Nosaltres tenim d'equilibrar els pressupostos. Com he dit abans, la gestió administrativa i pressupostària ha de ser molt acurada i aleshores no ens podem passar d'aquests límits que realment, com que són finalistes, no poden trastocar el que és el pressupost ordinari de la federació. Entendrà, però, també que el míting de Madrid, per exemple, o d'altres mítings fins i tot d'Europa, tenen un punt afegit que és la difusió del mateix míting, la imatge, el fet de tenir un streaming, el fet de fer publicitat prèviament dins també d'un àmbit també de comunicació. No sé si això també creu que és... Perquè al final, per trobar sponsorització, també s'ha de fer difusió, bona difusió, presentar un producte, i si aquest producte és invisible, no es pot crear o no es pot generar diners. No, realment amb això, ja ho he dit al principi, que el tema de la comunicació és vital, que es té d'arreglar. Estem d'acord que realment, com que la gestió que han tingut de fer de tot el que és la federació, a vegades no donen per si, per la gent que tenim i tal, per tant, hem de buscar figures noves, que és el que estava dient, perquè realment la comunicació no ha arribat a temps. Amb el tema de l'streaming tenia ja tota la pista coberta un conveni amb la Unió de Federacions per posar intel·ligència artificial i poder-ho fer, però han fallat i he anat intentant que es pogués fer en streaming, sobretot a de Catalunya, però no ha sigut possible i, clar, com que això ha de buscar un pressupost especial per poder-ho fer i sí que ho tenim ja per de cara a la propera temporada, no s'ha pogut arribar a fer. És veritat, la comunicació en aquest cas ha sigut una mica escassa. Fer i produir un streaming amb qualitat és car. Vull dir que en aquest sentit s'ha de donar una partida de diners que s'ha de buscar, s'ha de gestionar en aquest sentit. Exacte, per això mateix. O sigui, jo ja tenia el conveni fet amb la Unió de Federacions, però per lo que sigui han tingut una sèrie de problemes. Han tingut una expansió d'intentar col·locar càmeres d'intel·ligència artificial. No arribaven, es volia fer amb el streaming que tenen també de la Unió de Federacions, però al final no ha pogut ser. Aleshores, per no passar-nos amb el tema pressupostari, ja sé que ha sigut complicat, però a vegades hem de ser una mica coherents i clar que la imatge no ha arribat a tot arreu, però bé, amb el tema del míting, si el Campionat de Catalunya vam intentar que vingués a Esport 3 i amb el tema del míting sí que van venir, però en canvi el Campionat de Catalunya no. Però bé, el que també volem és que això ha de ser Esport 3 que gestioni totes aquestes coses. Ja fa temps que estic parlant amb ells, ja havia parlat amb els perquè això té de vindre del Consell Català de l'Esport. El tema de la difusió als canals públics, com era Esport 3, pràcticament només és de bàsquet, d'handbol, i el futbol ja n'en parlo. Per tant, tots aquests esports minoritaris han d'estar potenciats i estem treballant amb això. A la reunió que vaig tindre fa 15 dies amb la nova secretària d'Esport, la senyora Anna Caula, ja se'ls va exposar això. Vam estar 10 presidents de federacions explicant la problemàtica que hi podia haver-hi amb els diferents sectors i aquest era un dels punts que es tenia des de la televisió pública
que tinguessin presència en els mitjans. Continuant una mica amb aquest aspecte, tant del màrqueting com a la comunicació, la candidata Mercè Rossi comentava que calia una bona campanya de màrqueting per trobar sponsorització o bé per la federació o bé per les competicions en concret, perquè més esports al final són més diners. No sé fins a quin punt, ja no li pregunto si en el futur ho farà, si fins al moment s'ha buscat, ara me parlava d'aquesta relació amb l'UFEC, no sé fins a quin punt s'ha buscat capitalització privada també per buscar sponsorització en competicions concretes o en general a la federació per tenir més ingressos. Sí, o sigui, amb la Unió de Federacions no està tancada aquesta via. El que passa que s'han demorat per diferents circumstàncies, però està tancada aquesta via que es pugui posar aquest tipus d'intel·ligència artificial dintre dels estadis. S'ha començat per una sèrie de llocs. Els estadis a l'aire lliure són més complicats. A la pista coberta era el punt ideal, inclús van venir a mirar-s'ho, van estar parlant amb el que porta tota la tema nostra, però al final no van arribar a posar-ho. Amb això, doncs, em perjudicava, i ho estic dient clarament, era en plena campanya que podia estar allò de les eleccions, però clar, si no arriben, no podem tampoc trobar aquests temes. El que sí que tenim ja previst, a través d'alguna altra circumstància, trobar alguna manera de poder-ho fer amb alguns proveïdors que tenim. Hi ha alguns que són els que gestionen la Federació Espanyola, però aquests són molt cars. Ja vam fer-ho al Sant Jordi, quan vam fer-ho de la pista coberta, es va poder fer per streaming perquè va ser una partida que es va deixar a la Vella i la Copa de la Reina el dia anterior, es va poder fer així, que no va costar cap despesa a la federació i es va fer de qualitat, amb el grafisme i tal, perquè clar, una cosa d'aquest tipus, tu des d'aquest món saps que l'important és que surti bé, no només és fer que es veguin imatges, sinó que també hi hagi un grafisme especial perquè realment surti la qualitat de la imatge del que s'està fent, no? Sí, perquè si no, el que comentava, si no m'equivoco, fa un any, quan el míting es va fer al Palau Sant Jordi, va haver-hi un streaming. I semblava que això havia de continuar. Aquest any no hi ha hagut streaming, òbviament, pel que comenta de l'UFEC, però no sé fins a quin punt es podria haver trobat altres opcions o es podia haver tingut altres avantatges, opcions per si que es fallava una, tenint en compte que l'any anterior s'havia fet i es podia haver seguit aquesta dinàmica. Sí, és el que dic, però realment, com que no va poder tenir aquest conveni que teníem amb l'UFEC, doncs les partides que realment un streaming de qualitat d'aquest tipus val 3.000-4.000 euros, clar, són molts diners per poder fer aquesta difusió. O sigui, el que intentarem i està realment parlat per poder-ho fer i buscar altres fonts de finançament per poder-ho fer. Per això hi ha sempre estic remarcant el tema del màrqueting perquè hi hagi una persona que pugui trobar aquestes coses, no només patrocinis globals, sinó patrocinis parcials per fer competicions dintre de les diferents competicions que tenim. En un dels punts del pla estratègic hi ha una cosa que m'ha cridat molt l'atenció, que és la frase «Volem renovar i modernitzar la Federació Catalana d'Atletisme». I en el punt següent parles de gent jove, motivació, formació, experiència. Entenc, doncs, que hi haurà gent jove a la seva nova junta o, com a mínim, amb la gent que treballa amb la junta. No, o sigui, a la meva junta sí, ja hi ha gent jove. A l'atletisme pensa que hi ha gent que de tota la vida que estem i ja té una edat, però realment està pujant gent jove molt potent. Estem parlant sobretot amb el tema del comitè tècnic i dintre de la federació la gent que hi ha és molt professional, estan treballant moltíssim i molt bé, però clar, la gent jove que estem parlant de renovació són les que tenen totes aquestes noves facetes de lo que és dintre d'una federació moderna, com és la comunicació, com és el màrqueting, com és el buscador central de compres, perquè això, la feina que estan fent, que és impagable, la gent que tingui la federació, amb 6 persones que estan treballant allà, és impagable, però s'ha de buscar per poder gestionar tota aquesta ampliació de patrocinis i de gestió i buscar recursos, ha de ser amb gent i normalment en aquest aspecte per això ha de ser jove perquè són la que estan sortint amb el futur. Gent jove, no estem parlant de 20, 30, pot ser una persona amb 40 o 50 anys pot ser jove i en 30 també, per tant, però és això el que volem, no? Dintre dels comitès tècnics de la reforma de la federació, que l'organigrama estigui amb gent jove, perquè realment és així. La gent que hi ha fins ara ja hi ha una certa edat, dintre de la majoria de clubs i etc., però també està posant gent jove molt potent
amb el que he vist amb les diferents entrevistes de clubs que he estat parlant, que hi ha gent amb moltes idees que realment jo crec que l'atletisme català podrà fer un pas endavant en totes les aportacions que podran tenir de les diferents gens que han parlat. En aquest pla estratègic, si no m'equivoco, no es parla de noms de cap mena, ni de la Junta, ni de gent que pugui col·laborar en aquesta futura Junta. No sé si vol parlar de noms, vol explicar algun nom que sigui destacat. Bueno, de la Junta ja està, ja es va fer l'elecció, l'altre dia es va fer la candidatura de la Junta nostra, en aquest cas, i està publicat en la web de la Federació, però realment és una Junta, doncs, en clubs amb ganes de fer coses, doncs hi ha clubs de primera línia o grans, diuen, petits, perquè se'n diu que jo només vaig als convocats i no és veritat, perquè a la Junta hi ha l'Hospitalet, hi ha l'agrupació, hi ha l'Igualada, però després també hi ha el Canovelles, hi ha el Granollers, hi ha també el Nou Barris, etc. I és un conglomerat de clubs grans que tenen moltes fitxes i altres que no en tenen tant, però en realitat tots els clubs han de treballar per la federació. Grans, petits, tots els clubs són federació, els atletes són federació, els jutges són federació, els entrenadors són federació. Per tant, en aquest cas no hem de parlar de gent en concret, sinó que tothom hem de treballar per l'atletisme català. Precisament, ara parlant d'atletes i de clubs, deixi'm un moment a les votacions. En les votacions vota cada club dins de la federació. A més, els atletes tenen un vot. Hi ha hagut molta polèmica, o segueix havent-hi polèmica, com altres anys, de si els atletes han de tenir més vots, no només un vot. Vostè creu que aquest sistema és just, que només hi hagi un vot pels atletes? Exactament, just no és, i precisament ja es va fer els nous estatuts de la federació, que es van enviar a tots els clubs que els tenen per revisar-ho, per tenir a fer alguna modificació i no es va fer cap modificació. Es van enviar a la resta d'entitats del Consell Català de l'Esport, estan a punt d'arribar, van molt lents, sí, això es volia que abans de fer les eleccions es poguessin ja tenir actualitzats els estatuts, però va ser impossible, i suposo que un dia d'aquests arribaran ja els estatuts fets amb les noves modificacions. En els estatuts entren 8 atletes, 8 entrenadors i 8 jutges que podran estar a representar a els seus estaments a l'assemblea, perquè un era molt just. Això no hem arribat a temps, però bé, en principi això ja està fet. També s'ha posat al trail diferents disciplines que no teníem als estatuts, perquè només parlaven d'atletisme en general, però s'han posat les diferents disciplines que hi ha, que són atletisme, lògicament, de ruta, de cross, de trail, de muntanya, atletisme platja, etc. Tot el que es pugui ser atletisme en si, perquè així d'aquesta manera qualsevol disciplina que es pugui fer estigui emparada per la Federació Catalana d'Atletisme. I en aquest cas suposo que un dia està a punt d'arribar. Parlant l'altre dia amb el registre, van dir que és possible que igual arriben durant aquesta setmana o si no la setmana que ve ja arribaran els nous estatuts ja aprovats, que això és molt important perquè hi ha molta polèmica amb el trail a nivell d'Espanya, perquè la Federació de Muntanya està posant pals a la roda, però realment estem treballant molt a través de Federació Espanyola i Catalana. En quin sentit està posant pals a les rodes? Perquè no volen que els calendaris de la Federació d'Atletisme surtin al trail running. Diu que el trail running és de la Federació de Muntanya i no volen que surti. Aleshores, el president de la Federació Espanyola de Muntanya ha enviat a totes les federacions territorials dient que això s'ha de treure dels calendaris. A l'Espanyola i tal hi ha una polèmica generada, però això, la World Athletic va dir molt clar que el trail running és de la Federació d'Atletisme nacional i de rebot com a delegació, en aquest cas, de la catalana, que som una potència en trail, en aquest cas, i hem portat aquí el dia dos campionats d'Espanya de trail de federacions i de trail vertical. Vol dir que tenen molt bona consideració a nivell nacional, però és un tema molt complicat, però ja el tenim nosaltres dintre dels nostres estatuts i si encara que vingui la gent a dir que no es pot fer, que ho traguem del calendari, no podrà ser perquè ja estan incorporats en els nous estatuts. Parlàvem abans dels clubs grans, clubs petits, que a vegades és una mica estrany posar aquesta denominació. En tot cas,
els clubs catalans, hi ha molts clubs que tenen mancances, per exemple, sense anar més lluny, des de Carrer Lliure fa anys que busquem i trobem grans problemes amb el tema de les pistes d'atletisme, que això al final també són relacions amb l'Ajuntament i de més. Hi ha molts clubs que es queixen de la situació de les seves pistes. No sé si aquí la Federació Catalana pot fer alguna cosa, ho dic perquè a vegades hem parlat amb presidents de clubs i ens han dit que han notat com poca companyonia per part de la Federació quan van anar a buscar aquest tipus de millores a les pistes. Sense anar més lluny, Badalona té una situació molt i molt precària. No sé fins a quin punt la Federació Catalana té alguna cosa pensada de cara a poder ajudar aquests clubs. Bé, precisament a Badalona, amb el seu president, amb el David, vam estar parlant inclús d'anar a veure'ns amb la Diputació. En aquest cas va ser complicat perquè va ser un canvi de gestió de l'Ajuntament, van tenir problemes i aleshores tenien ja, parlant amb ells, ja tenien una quantitat molt important pressupostada per fer tot el complex diguéssim, esportiu allà, no només d'atletisme. Però tot s'ha demorat i sí, en aquest cas estem parlant amb tots els presidents. Per exemple, a Girona. A Girona, la pista del GEC, que és emblemàtica, s'ha també d'arreglar perquè allà està feta un desastre. Precisament l'altre dia el Francesc Cayola, que és el president del GEC, va anar a Lloret a veure com estava la pista per poder fer una ampliació i també començar-la a arreglar. Hi ha altres llocs que volen fer també pistes. S'ha fet un sistema d'homologació de pistes només per fer carreres, per si no hi ha llançaments, la Federació Espanyola homologarà les pistes aquestes per fer competicions. Estem parlant en totes les pistes que hi ha. L'altre dia també la de Parets, que també estan d'aquesta manera. Realment, amb la gestió que vam fer també amb Cambrils, l'Ajuntament els hi posava un partit cada estiu, un partit de futbol allà, els hi posava al mig del tartan unes grades supletòries. Vol dir, tot això s'ha anat parlant i intentant millorant totes les homologacions de les pistes. Precisament, hi havia 13 pistes pendents d'homologar aquí a Catalunya. Fa 3 o 4 mesos es va fer la gestió i de les 13, 10 ja estan en tema d'homologació. No vol dir que estiguin malament, però que estiguin homologades a nivell de l'estat espanyol. Quan va fer la reunió de federacions, el 50% no el tenien. Aquí s'ha fet la gestió molt bé a través del Col·legi de Jutges i del Jordi Estruc amb el tema de la gerència per tenir totes les pistes en el seu moment. Amb molts presidents que tenen pistes he parlat amb ells i a Mollet també volen arreglar-la, vol dir que mica en mica també la de Calella, que les va fer nova, també volen fer una ampliació de la zona de llançaments. El que passa que això és molt complex perquè, com sempre, tot és un tema pressupostari. I el que hem de treballar, perquè ja tenim molt bona relació amb les institucions, gràcies a Déu he tingut hem connectat molt bé tant amb la Secretaria de l'Esport, amb els ajuntaments de Barcelona, amb la Diputació, amb la David Escuder, i els ajuntaments han de demanar als clubs a través de l'Ajuntament, que és els que reben els diners de la Diputació, per fer aquestes millores de les pistes. El tema d'equipacions, també la Secretaria de l'Esport trobarà una partida per fer equipacions en aquest cas. I la pista coberta de Sabadell, ara quan acabi el març ja es començarà a fer, ja s'han acabat les licitacions per fer la nova pista i en principi estarà tot nou. I també hi haurà les equipacions també dels matalassos tots nous. En principi serà una remodelació total de la pista coberta de Sabadell. Aprofitant que parlem de la pista coberta, en el programa, en el pla estratègic, també sortia que hi haurà una segona pista a Lleida. Això suposo que està parlant. Sí, això fa un any, quan vam anar a presentar el Campionat d'Espanya que es feia a Lleida, a l'Ajuntament de Lleida, valga la redundància, doncs parlant amb l'alcalde i com que l'alcalde va convidar tots els regidors a la presentació i el Sebas Vidal tenia molt interès en aquest tema, nosaltres anàvem pensant que era una llàstima que quan acabi la temporada de la pista coberta que tinguem de tornar a posar tot el material en 13 contenidors, portar-los a Mataró, que no els guarden, i que es quedin allà per tant temps. Quan ara s'ha arreglat, el Manolo, que és un crac amb el tema de la gestió de la pista, ho ha arreglat molt bé, i vam estar parlant en diferents llocs, tant Tarragona com Girona i tal, però en definitiva després parlant de la manera de la climatologia que té Lleida,
era el lloc ideal, no? En aquest cas. I ara s'està treballant i segurament que tindrem un pavelló per poder encabir. Serà una mica lent, però els passos ja s'han començat a fer. El delegat territorial que tenim allà, el Sebas Vidal, i s'ha parlat amb tots els estaments de la ciutat, més el Consell Català de l'Esport i la delegació que té allà, per poder fer-ho. Aleshores, és només fer el pavelló, que estem parlant de molts diners, i aleshores seria ideal. Però, bueno, de moment, la gestió ja s'ha fet per poder-ho portar a Lleida, sí. Candidat Joan Villuendas, anirem acabant. Parlant molt ràpidament dels entrenadors, alguns entrenadors ens han explicat, ens han comentat per privat, l'opció, si vostès tenen pensat muntar més cursos per a entrenadors nacionals, tenint en compte que alguns dels entrenadors han d'anar als cursos de la Federació Espanyola tot el mes de juliol. Allà ho veuen inassumible a nivell pressupostari. No sé si vostès ajudaran en aquest sentit, muntaran més cursos. Jo crec que això és un dels temes que realment s'ha fet molt bona gestió des de l'Escola d'Entrenadors de la Federació Catalana, que segueix el que diu el tema de la Generalitat amb el tema dels cursos. S'ha fet molt bona gestió. En aquest cas, ara s'han fet 140, des de novembre a gener s'han fet 140 cursos de gestió de monitors i tal, i tot s'ha fet, com que hi ha el sistema d'online, o sigui, se pot millorar això, no? Aleshores, es poden fer presencials, però realment estem treballant perquè això es pugui gestionar millor. Però ja dic, això del Covid ens ha portat que el tema telemàtic es pot treballar, els temes, i després fer-ho, lògicament, ha d'haver alguns dies de setmana presencials. Hi ha hagut 3 pistes d'atletisme que s'han fet els temes presencials de la formació. A Tarragona s'ha fet també al Prat i s'ha fet a Mollet, per tant, és un dels temes que hi ha per poder també tirar endavant tot aquest tipus potencials entrenadors de la nostra federació. Acabarem amb l'última, senyor Villuendas. El dissabte són les eleccions. Les últimes eleccions ara fa 4 anys, vostè va guanyar per un vot. Preveu que serà igual? Suposo que seran ajustades, perquè realment tant les dues candidatures ens han mogut molt i aleshores jo em veig guanyador, però també suposo que l'altra candidatura és la guanyadora, per tant, el dissabte sortirem de dubtes i quan... Només pot haver un guanyador. Només pot haver un guanyador, per tant, ho veurem, però per tant, esperem que a casa es decanti la balança al meu favor, però bé, això és un joc d'equilibris. Pot ser que caigui l'altre cantó, però, per tant, cap problema. El dissabte intentarem anar a votar amb tota la gent, amb totes les forces i tota la gent que està darrere meu i a veure què passa. No tem que hi hagi una abstenció en aquest sentit de la gent que té el seu suport? Bé, no ho sé, això sempre passa, perquè fa 4 anys van votar 62 clubs, 63, em fa l'efecte. Aquest any veurem el que hi ha. És un cens de 100 clubs, per tant, esperem que vinguin tots, però clar, és un dissabte a la tarda, la gent et diu que sí i sempre pot haver-hi algú que no pugui venir. També pot venir, no sé, el Covid, imagina't, que estem amb el tema del Covid, que hi hagi algú que tingui el Covid, i potser no pot venir, però cap problema. El dissabte intentarem anar a votar amb tota la gent, amb totes les forces i tota la gent que està darrere meu i a veure què passa. No tem que hi hagi una abstenció en aquest sentit de la gent que té el seu suport? Bé, no ho sé, això sempre passa, perquè fa 4 anys van votar 62 clubs, 63, em fa l'efecte. Aquest any veurem el que hi ha. És un cens de 100 clubs, per tant, esperem que vinguin tots, però clar, és un dissabte a la tarda, la gent et diu que sí i sempre pot haver-hi algú que no pugui venir. També pot venir, no sé, el Covid, imagina't, que estem amb el tema del Covid, que hi hagi algú que tingui el Covid, i potser no pot venir. Però normalment, com que hi ha un president i un vicepresident, que és el que marca la llei, en aquest cas del Consell Català de l'Esport, esperem que un o l'altre pugui venir, però en principi estem intentant que tota la gent que ens doni suport vingui a votar, si no, malament. Esperem que vinguin tots per al bé de l'atletisme. En definitiva, quan més gent voti, millor per tothom. Com deies abans, l'atletisme català ha de ser d'aquesta manera. El futur de l'atletisme català ha d'haver-hi majoritàriament que la gent vingui a donar suport al candidat que cregui el futur.
Queda dit. Senyor Villondes, candidat a la presidència de la Federació Catalana, gràcies per atendre'ns i molta sort de cara al dissabte.